Ah, no. La llegenda del gegant Martí. Fa molts i molts anys, quan la paurosa cucafera era encara una esquifida i poruga sargantana que s'amagava darrere de les pedres, vivia a Begues un home que es deia Martí. El Martí era una persona amable, divertida i molt estimada per la gent del poble. No se li coneixia cap enemic i per a cadascú tenia, en cada moment, el que calia. Bon humor, la rialla fresca, el comentari punxegut i pels més petits una mirada molt tendra. Li agradava molt la gresca i la xirinola i no hi havia festa a Begues sense la seva presència. Però la bona gent també es mor i un dia va arribar l'hora del Martí. El poble de Begues es va quedar molt trist i el Martí, que ho aguaitava tot des del més enllà, més amant de la gresca que no pas del plor, va decidir que calia fer alguna cosa. I aquí comença la llegenda. Conten que l'esperit d'en Martí anava cap aquí i cap allà fent entremaliadures, però el que més li agradava era passar-se hores i hores a qualsevol turó del poble, des d'on pogués veure tota la plana de Begues i l'anar i venir de la gent. I el que més el divertia era parar l'orella i tafanejar tots els petits embolics i les picabaralles dels vegetals. Sí, l'esperit d'en Martí s'ho passava d'allò més bé. Però quan arribava la festa major i sentia la música dels balls, els espetecs dels petards i les rialles de la gent, una terrible nostàlgia l'enveïa. Però com que era molt i molt tossut, se les empescava totes i va tenir una molt bona idea. Ja sé que els esperits no es poden tornar a convertir en éssers humans, va pensar. Però, com tothom sap, sí que es converteixen en arbres, en roques, en muntanyes. I diu, ja ho tinc, jo em convertiré en un gegant de cartró. Quan em vegin, de segur que em portaran al poble. Així també podré participar a la festa major. I dit i fet, l'esperit es va convertir en el gegant Martí. Com tots sabeu, les llegendes, contes i rondalles sempre, sempre, sempre són veritat. I aquesta també ho serà si tots hi posem el que cal. Il·lusió, alegria i imaginació. Així, els nostres nets explicaran als seus fills, d'aquí molts i molts anys, la fantàstica història del nostre gegant Martí.